Té la paraula el president. Moltes gràcies. Només per aclarir algunes qüestions que tant li preocupen al senyor Albiol. Sap què paga una parella de Sant Sadurní que treballa a Barcelona a peatges a l'any de la AP7, que és de l'Estat? Pot arribar a pagar 4.000 euros a l'any. Està d'acord amb això? Ens posem d'acord a canviar-ho? Sap què pagaran els catalans per les autopistes de Madrid, rescatades amb els diners de tots? Està disposat que aquests diners que serviran per rescatar les autopistes fallides de Madrid, que pagarem entre tots, ens els descomptin als catalans? Perquè si està d'acord, jo li donaré suport. Està d'acord? Està d'acord que és un greuge que per anar de Barcelona a València haguem de pagar peatge i per anar de Madrid a València no? Està d'acord? Doncs li donaré suport en aquest sentit. Està d'acord que per pagar el fallit rescat del Castor, fallit per alguns, per un altre senyor que vostès coneixen molt bé, gens fallit, l'haguem de pagar els catalans també? Perquè si no hi està d'acord, com dedueixo de les seves paraules, que el veig molt preocupat pel que paguen els catalans, que no fan servir en aquest cas el cotxe, ni les autopistes, ni segurament gas a la seva habitatge, doncs escolti'm, podem fer una coalició d'interessos de defensar els catalans i vostè que té alguna cosa a dir amb el govern de l'Estat, li pot dir al senyor Montoro que compleixi amb aquest criteri tan equànime d'estalviar als catalans una pressió fiscal que en cap cas en general es mereixen. Si fem això, veurà com les xifres canvien abruptament. I aquest argument seu, que vostè diu que els catalans aquí el que volem és fer pagar més encara a tota la gent, caurà pel seu propi pes. Aquí el que ens costa diners és el sistema de pertinença a l'Estat espanyol. Gràcies, president.